Des del curs 2015-2016, el nostre alumnat rep una formació en suport vital impartida per professorat del centre format en aquest àmbit. El programa l'impulsa el Departament d'Ensenyament i el Consell Català de Ressuscitació. A Catalunya s'estima que hi ha 10 parades cardíaques diàries. És vital la realització de l'RCP pels ciutadans abans de l'arribada dels serveis d'emergències. Iniciar la ressuscitació ràpidament i efectuar una desfibril·lació precoç, entre 1 i 2 minuts, pot millorar en més d'un 60% la supervivència. Aquesta cadena de supervivència ens mostra els passos que devem seguir. L'objectiu d'aquest programa és aconseguir formar amb garanties a tot l'alumnat perquè tingui consciència de salut i sàpiga actuar davant d'una mort sobtada, sabent realitzar les maniobres de suport vital. Que aquests coneixements estiguin totalment integrats i que siguin perdurables en el temps. El nostre alumnat rep una formació des de P3 fins a quart de l'ESO, amb uns continguts seqüenciats a cada curs i a cada etapa. L'escola participa en la divulgació d'aquest programa, ja que pertany al grup de treball de zona Bages-Moianès. El dia 16 d'octubre celebrem a nivell mundial la campanya de conscienciació. Tots els ciutadans del món poden salvar una vida. El nostre alumnat participa activament en aquest acte i també ajuda a la seva difusió informant a les seves famílies. Gràcies per la vostra atenció.